És veritat que el millor postre que podem fer és una peça de fruita o un iogurt, ja ho sabeu, això és el de sempre. Però hi ha altres postres que no són ni la fruita ni el iogurt, que també poden estar molt i molt bé. Postres dolços fins i tot, com per exemple un gelat de fruites. Esclar, no qualsevol gelat de fruites, un bon gelat de fruites, com aquest que tinc aquí, de maduixa i mango, de la cremeria Toscana de Barcelona. I per què és un bon gelat de fruites? Primer perquè està fet amb fruita natural, perquè té pocs sucres i són sucres naturals, però és que a més és un gelat ben fet i té un gust, bueno, no us ho explico, al·lucinant. Però és que té avantatges nutricionals també. Com que és un gelat fet amb poquet sucre, és un gelat que va més bé pels diabètics. Com que és un gelat que té fruita natural i no té res, no té lactosa, per tant és perfecte. I com que és un gelat que és natural, engreixa menys que els gelats convencionals. Per tant, ja veieu que, a part del iogurt i de la fruita, hi ha coses dolces que també poden estar molt i molt bé. El meu suggeriment d'avui va per a aquelles persones que són antifruita. Ja sé que la fruita s'ha de pelar. Feu una macedònia. Poseu tot en un bol i al mig del bol poseu una bona bola de gelat com aquesta, de maduixa i de mango. I ja ho veureu com la macedònia desapareix.